Què és ClickEdu? ClickEdu és una plataforma que agrupa els mòduls necessaris perquè professors, pares, alumnes, direcció i personal de secretaria desenvolupin les activitats relacionades amb el centre educatiu. Per als professors, ClickEdu és un suport que optimitza la programació d'assignatures i l'avaluació dels alumnes. El mòdul de gestió tutorial facilita l'elaboració d'informes per alumne, el control d'assistència, l'atenció a la diversitat, l'avaluació automàtica o la creació de butlletins de notes. Per als alumnes, ClickEdu és un entorn virtual d'aprenentatge i interacció. Per exemple, permet l'entrega de projectes, de treballs compartits o de carpetes individuals i de classe. Els alumnes també poden consultar els materials creats pels seus professors i tenir accés a llibres digitals. Per a les famílies, ClickEdu és un punt de trobada amb l'escola. Els pares poden veure en temps real si els nens han assistit a classe, els menús del menjador, com evolucionen en cada assignatura, consultar el calendari d'exàmens, reunions de pares, excursions, quins deures tenen i, fins i tot, comprovar els seus rebuts i comprar material escolar. Per al personal d'administració, ClickEdu facilita la tramitació dels materials de la secretaria tècnica. També gestiona tots els rebuts d'activitats extraescolars, menjadors, transport o venda de material. ClickEdu emmagatzema la informació del centre educatiu en una única base de dades. En actualitzar una dada, queda reflectit automàticament en totes les llistes, de manera que es redueix considerablement el temps de gestió. La plataforma també disposa d'un sistema de comunicació automàtic per e-mail, SMS i notificacions a l'aplicació mòbil. Així, és molt més senzill avisar els pares, els tutors i els mestres per a qualsevol canvi o incidència. ClickEdu és una plataforma al núvol. La gestió és online, així no s'han d'instal·lar ni d'actualitzar programes. Per fer-lo servir, només cal un dispositiu amb connexió a internet. Per tant, tots els usuaris poden accedir-hi des dels seus smartphones o tablets. A més, és compatible amb Moodle, Dropbox, Office 365 i Google Apps. I no només això, amb ClickEdu també podeu construir la pàgina web del centre educatiu. ClickEdu és la plataforma més completa del mercat. El seu servei de suport ofereix solucions àgils i eficaces que permeten que les escoles centrin els seus esforços en el que realment importa: assegurar una bona formació per tots i cada un dels seus alumnes.